Molt bon dia, benvingudes i benvinguts a la segona jornada de l'edició 2022 de Mercat de Mercats. Segona edició en aquest espai de la ciutat, la plaça de les Glòries, que ens acull, que ens reuneix, un espai a l'aire lliure on estan passant moltes coses, on passaran moltes coses, on es poden fer tastets, degustacions, aprendre molt, sobretot, perquè hem vingut a aprendre. I parlarem, en el dia d'avui, començarem parlant del malbaratament alimentari, del consum conscient, perquè com a consumidors hem d'aprendre a comprar i hem d'aprendre a menjar pensant en el medi ambient, pensant en l'emergència climàtica, perquè això ens afecta a tots. Mireu, per si no ho sabeu, a Barcelona hi ha un equipament municipal que és l'espai de consum responsable, que engloba una mica totes les iniciatives que treballen en aquest sentit, en aquesta direcció. De fet, aquí fora hi ha una bicicleta on hi ha tot de recursos que després, si voleu, doncs podeu consultar i podeu informar-vos de tot el que es fa a la ciutat en aquest sentit. I ells, aquest espai, ens han proposat una fundació que és coneguda i que ens agrada molt i que treballa molt en el malbaratament alimentari, que és la Fundació Espigoladors. El Pau Ferreny és tècnic d'aquesta fundació i ens explicarà com podem aprofitar el pa, que és un aliment que de vegades, diem, un tros de pa no passa res si llancem, no? Perquè ens ha costat barat, no? I potser no li donem aquella atenció que es mereix. Ens portarà dues receptes molt fàcils que podem fer amb aquell pa sec que ens ha quedat, amb aquell pa dur, molt saboroses, saludables també, i ja veureu. I, per últim, també anirem explicant moltes coses, Podreu fer preguntes, tenim un micro aquí. Us explicarem unes conserves que ells fan a través de la fundació, que es diuen És Imperfect, perquè moltes vegades també no comprem molts aliments perquè no ens agraden, els trobem lletjos. Tenen un copet, o no brillen tant com d'altres, o no ens criden tant l'atenció, o tenen una forma una mica estranya. Doncs amb aquests aliments que la indústria rebutja, ells fan unes conserves delicioses, que les venen aquí. Ara us ho explicarem també. Per cert, que sapigueu que aquesta sessió l'estem enregistrant, l'estem gravant. Per tant, en algun moment potser sortirà una imatge vostra. Esperem que no sigui un problema per vosaltres. Us ho hem de dir perquè els drets d'imatge és una cosa que s'ha de comentar. Si algú o alguna de vosaltres no ho vol, us demanaríem, sisplau, que aneu a seure una miqueta més enrere, perquè així evitarem que surti. El protagonista és en Pau i aquestes receptes de pa sec i pa dur. Però potser en algun moment sortirà una mica d'ambient. Si ningú té cap problema, començaríem aquí amb un aplaudiment, sisplau, pel Pau, que és el valent que enceta les sessions de la jornada de dissabte d'avui. Jo em retiro aquí, però sapigueu, si algú té alguna pregunta, no ho ha sentit bé, vol aprofundir una miqueta més, que aixequi la mà i jo m'apropo amb el micro, d'acord? Vinga, Pau, endavant. Moltes gràcies. Benvinguts a tots. Com ha explicat, nosaltres venim de la Fundació Espigoladors. Espigolar és un verb molt antic, no l'hem inventat nosaltres, significa anar a recollir allò que no serà aprofitat. És una cosa que es feia molt fa anys, quan el valor dels aliments potser era major que ara, que li donaven un valor més important. Ara moltes vegades, com deia, el pa ens queda sec i perquè li donem poc valor l'acabem tirant. La Fundació Espigoladors neix amb aquesta intenció, tornar a donar valor als aliments reduint el malbaratament alimentari. Sabem que internacionalment es tira més o menys 1 de cada 3 quilos d'aliment que es produeix. Això és una barbaritat. Aquí a la península més o menys és un 40%. És a dir, una borrada d'aliments que estem tirant. Amb aquest aliment que desperdiciem podríem acabar la fam al món fins a 4 vegades. El problema realment és que hem de conscienciar-nos i comprendre d'on estan aquests elements. Espigoladors també treballa en una empresa d'inserció laboral que és Imperfect, que fem conserves i productes vegetals com patés, com marmelades, productes que són imperfectes, ja sigui perquè són físicament imperfectes, naturalesa, igual que les persones, les fruites i les verdures venen amb tots els tamanys, formes i adaptacions de colors, i moltes vegades al mercat rebutgem una bona quantitat d'aquests productes per aquesta
variació, no? Per aquesta imperfecció que en diem. Doncs nosaltres, perquè aquests productes no es trinxin, els fem amb conserves. D'altra banda, amb espigoladors, també treballem fent una recollida d'aquests productes. És a dir, tenim una red molt gran de voluntaris, a les quals us podríeu apuntar si volguéssiu a través de la pàgina web, és bastant senzill, i ens organitzem per exemple, ens avisa un pagès que té un camp d'unes bledes que han crescut 5 centímetres més del que el mercat li accepta. Aquestes bledes no tenen sortida ara mateix, ell les trinxarà i tornarà a cultivar a sobre. Nosaltres el que fem és organitzar una bona quantitat de voluntaris per anar a aquests camps, recollir aquests aliments i distribuir-los a través d'entitats que els fan arribar a persones en situació de vulnerabilitat. A l'altra banda, l'altra part d'espigolaments en la que entro jo és en la part de sensibilització. Entenent aquesta realitat del malbaratament alimentari mundial que hi ha i el malbaratament que es produeix tant a la cadena primària de producció com al transport com a casa, fem receptes perquè des de nosaltres, des de casa, com a individus, puguem transformar aquesta realitat alimentària i reduir una miqueta el malbaratament. En la sessió d'avui farem una explicació de pa sec. Aquestes torrades, jo vaig fer l'altre dia unes torrades i em van quedar unes quantes que al final no em vaig menjar. I en passats els dies se m'han quedat dures com una pedra. I això no m'ho aconseguiré menjar. Aleshores el que faig és una transformació. La cuina d'aprofitament és la cuina més versàtil i la que ha durat més anys precisament per això. Perquè és aquella que muta, que s'adapta, que pot permetre una nova variació. En aquest cas farem dues receptes. Una, amb el pa sec farem ajo molero, una recepta manxega que és una truita de patates sense ou, amb pa. Imitant una miqueta la dinàmica de les migues, on el pa sec el trenquem a trossos, el remullem i l'utilitzem per cuinar-lo, nosaltres farem una truita de patates igual, sofregirem una miqueta de ceba, en aquest cas, jo sempre amb ceba, patata, i en el moment de ficar-li l'ou hi afegirem el pa remullat. Ho xafarem una micatona i girarem igual que una truita de patates. Ja veureu que la imatge és perfecta i el sabor és increïble perquè queda una miqueta sucosa, molt més que amb l'ou. L'ou és una miqueta sec i el control de la cocció de la truita de patates amb l'ou tens que ser una miqueta sensible. Aquí, com que és aigua i és pa, el control és més o menys 5 minuts de dalt, 5 minuts de baix, no et quedarà més cuinada que menys. És molt fàcil de fer aquesta recepta amb un producte que tots acostumem a malbaratar, que és el pa. D'altra banda, també amb el pa podem fer multitud de coses, no? Podem fer migues, podem fer ajo molero, podem fer torrijas, podem fer infinitat de coses. La més senzilla, i a vegades la que més ens permet variació, és fer farina de pa, no? Ratllar-lo, triturar-lo i guardar-lo. És important que quan tenim pa i el ratllem, i que el guardem en un pot de vidre no el tanquem directament i el deixem tancat una setmana perquè apareixeran papallones. L'important és que tanquem, el deixem guardat un dia i l'obrim un rato cada dia. Durant la primera setmana cada dia l'obrim una mica, perquè així l'humitat que quedava dintre del pa s'acabi d'anar. I després d'una setmana o 2 setmanes d'anar repetint aquest procés, ja el podem deixar tancat i per sempre. Aneu apuntant mentalment, perquè mira, jo aquest truc no el sabia, per exemple. Sí. El del pa, que s'ha d'anar obrint una mica cada dia perquè s'hi fan papallones. Bé, que està molt bé. Què volies dir? Dispara. A veure, espera't, que t'escoltarem tots. Endavant. ¿El pan lo guardamos en la nevera una vez que lo rallamos? No, ¿Se guarda quan en la nevera el o tenim no, sec fora? i el ratllem, el podem guardar fora de la nevera. Fora de la nevera. Però que encara li queda una miqueta d'humitat. No? Exacte, amb un tàper, un recipient hermètic, un pot de vidre reciclat, el que tu creguis. Vale. Però sí que és important això, obrir-lo una miqueta perquè s'escapi una miqueta l'humitat que queda. Una mica cada dia, el que deia el Pau, Efectivament. I aquesta recepta ens permetrà fer infinitat de coses. El pa ratllat ens permet fer moltíssimes coses. En aquest cas, el que farem serà, aprofitant unes restes que tenia per casa, ahir vaig fer un taller i em va sobrar carbassa i tenia una miqueta d'arròs i llenties, perquè vaig fer altres receptes i en vez de juntar-ho tot, vaig fer un arròs amb tomàquet i en vez de juntar-ho tot, ho vaig mantindre per separat. I així a la nevera tinc arròs per un costat, tomàquet per l'altre. Una, duren més temps, la conservació és millor perquè no hi ha tanta aigua en el producte. I dos, puc transformar-lo en una altra cosa. En aquest cas farem unes hamburgueses vegetals, amb la llentia, l'arròs i carbassa. I per l'altra banda les farem també amb remolatge, de 2 colors. Aquesta recepta és molt important perquè estem aconseguint una cosa que en aquest cas busquem molt, que és la proteïna vegetal. Sabeu que les proteïnes és una cosa com essencial a l'alimentació humana i moltes vegades reconeixem la proteïna animal com la de més qualitat. La realitat és que les proteïnes es valoren per la quantitat d'aminoàcids que porten. A més varietat d'aminoàcids, més completa, de més qualitat, podríem dir. La combinació entre llegums i cereals és la que porta una millor combinació proteica i, per tant, és la que té més qualitat. La meva ja sempre m'ho deia, ¿no? Lo de a las lentejas, si le echas un poquito de arroz, no hace falta echarle carne. I tenia tota la raó. Realment,
la gent estava forta i sana i no menjaven tanta carn com mengem ara. Llavors una miqueta és la intenció aquesta, fer una alimentació saludable per nosaltres però també sostenible, perquè tots aquests aliments que s'han produït, ja sigui el pa o sigui el que puguem arribar a llançar, han tingut un cost ambiental a nivell d'aigua, de producció d'aigua que ha necessitat aquesta farina, a l'espai que ha ocupat, el temps de la persona, el residu, l'impacte mediambiental de residu de CO2 que produeix tant el transport com la producció. Tot això, la intenció és com aprofitar-ho i fer una alimentació que sigui més sostenible. No només amb la nostra butxaca, que al final tirar menys també significa gastar menys, sinó també amb el medi que ens rodeja. Així doncs, ara començarem tallant la ceba i ara us diré una cosa molt senzilla, que és que quan estem tallant les pells de cebes, pastanagues, coses així, normalment tirem el cul i la tapa o les pells les acostumem a tirar perquè són poca quantitat i tampoc en podem fer gaire cosa. Hi ha receptes amb les que podem fer coses, però jo us recomano que en el congelador tingueu una bossa de plàstic on podeu ficar totes aquestes restes vegetals. Ja sigui, esteu tallant puntes de mongetes, doncs agafeu totes les puntes de les mongetes que tireu, que només fa falta tallar una part, la de l'arrel de la planta, l'altra està bé, però bueno, podem utilitzar totes aquestes puntes i les anem deixant al congelador de la nostra bossa, igual que fem amb les espines de peix o els caps de les gambes. D'aquesta forma, el dia que volem fer un caldo, és tan fàcil com tirar de les verdures que ja tenim congelades i així no en gastem una de nova, una de bona. Aquest truco per mi és essencial, el fet de saber conservar les coses, tenir-les en el congelador i aprofitar-les quan ens interessa és bàsic, ja sigui per fer un caldo o per fer moltes altres elaboracions. Aquesta recepta de les hamburgueses, per exemple, jo quan era més jove, quan vaig anar a viure a Anglaterra, allà menjaven molt malament i vaig començar a produir-me jo mateix el menjar. Vam fer hamburgueses vegetals d'aquestes i me les deixava congelades. Veieu que després és molt fàcil de fer-les, amb gran quantitat, i ara això ho guardaré a la meva bossa de plàstic que tinc aquí sota. I digues. Comentàvem també que bé una mica les intervencions que succeeixen aquí a l'aula tenen totes una mica aquesta filosofia. Per això estem sota aquest paraigües dels mercats i de la sostenibilitat, que el congelador és el nostre gran aliat. Exacte. Que si no tenim molt clar, ens a sobre menjar no tenim molt clar, congelem-ho. I ja quan tinguem més temps, o sapiguem què volem fer, doncs ja anem-ho a agafar i reaprofitem, i transformem allò que hem guardat. Congelar-ho bé, també dèiem, amb recipients hermètics, amb bosses de congelació, posant la data, de quan hem congelat, perquè si no, 3 mesos després hi ha una bossa allà que no saps ni què conté, Exacte. I també una altra cosa molt important del congelat és que a vegades, sabeu aquestes bosses de verdures precongelades i cuinades que venen al supermercat? Les podem fer a casa superbé. El dia que comprem, trobem que està de temporada el carbassó, comprem una gran quantitat de carbassó o de bròquil i el volem congelar per tindre'l el reste de l'any. Si el comprem de temporada, el paguem més barat, 2, li estem traient un producte que el pagès té gran quantitat i que ara interessa treure's una bona producció, i 3, que normalment el preu és més barat i la qualitat és més bona si comprem de temporada. Doncs el que podem fer és escaldar-los, tallar-los a 10 uets petitons, ficar-ho amb aigua molt calenta, ficar-ho 30 segons amb aigua calenta, escaldar-lo i després congelar-lo. D'aquesta forma, una miqueta de l'aigua del bròcoli o del carbassó es perd en l'aigua i després quan ho congelem i ho descongelem no perd aigua. Queda molt millor. També dura més temps perquè es desactiven unes certes microorganismes que afavoreixen la maduració. Ara el que farem serà sofregir la ceba, a veure amb la inducció. Abans de començar, el que no us he ensenyat que he fet ha sigut cremar una miqueta de sal a la paella. L'utilitzo des de fa ja un temps i a vegades s'enganxa una miqueta. Cremar una mica de sal. És un truco per allargar una miqueta la vida d'algunes paelles que comencen a enganxar-se. No sé si algú la practica aquesta de cremar sal. Algú ho ha fet, això? Sí, sí. I funciona, Escolteu, a la propera hem de posar bolis i llibretes aquí, perquè és una font de trucs i consells, en Pau, Doncs sí. O sigui, explica'ns-ho, com ho has fet, això? O sigui, tenim la paella, hem tirat una mica de sal... Jo poso la paella, tiro sal, no fa falta cobrir amb un dit, senzillament que la sal arribi com a tot arreu. I la fico al foc. La fico al foc mig alt durant uns 10-15 minuts. D'aquesta forma la sal es torra una mica, no es crema totalment, però la sal canvia una miqueta de color.
passa a ser un to marronós. I amb aquest to marronós, no sé què passa químicament, però la paella es torna antiadherent. Després de cremar la sal, agafem un paper, retirem la sal i la tirem, amb cuidado perquè aquesta sal ara mateix està molt calenta, no la podem tirar directament contra un plàstic, i la freguem, la netegem i pels pròxims 5-10 cops la paella funciona de meravella. Un truc estupendo, super senzill. Molt bé. Escolteu, si voleu compartir algun truc que tingueu, aixequeu la mà també, Exacte. Jo la majoria de coses que sé d'aprofitament alimentari no les portava de casa, han sigut a través de molts tallers on la gent compartim les coses i és que el coneixement no és únic. Jo no porto una gran motxilla. La motxilla és col·lectiva, tot l'aprenentatge culinari ha sigut d'anar passant de generació en generació. Així que si alguna persona té alguna idea d'aprofitament o algun tip... Els que esteu a fora, podeu entrar si voleu, Podeu entrar, és gratuït, podeu seure, hi ha cadires, està la mar de bé. Us sentireu millor, potser, Jo us ho dic, si no voleu, no, Però que, encara que hagi començat la sessió, podeu entrar, d'acord? A la ceba, ara mateix no li tirarem sal, perquè si li tirem sal es deshidratarà massa ràpid. Quan li tirem sal a un producte, la sal absorbeix l'aigua d'aquest producte. Si li tirem sal a sobre de la col, veieu que la sal de cop es torna humida, no? És perquè roba l'aigua dels productes. Si li tiréssim sal ara, la ceba se'ns bulliria una mica. El que busquem és que es fregeixi, que es torri una mica tona, que és el que li donarà el sabor al producte. Si volguéssim evitar, per exemple, la sal, també podríem utilitzar moltes espècies. A mi m'agraden molt les espècies, sobretot el picant, i per evitar ficar bones quantitats de sal, doncs acabo ficant picant, ja sigui pebre, xile o el que t'agradi. Les patates, al gust de cadascú, les podeu tallar en daus, com us agradin. Jo les tallo així a quarts de lluna. Amb la pell. Amb la pell, exacte. Superbona aquesta, mira. Tinc una dinàmica ja tan constant amb aquest tema que ja ni siquiera l'elaboro. Però la pell de la patata no fa falta que la pelem. Hi ha molts productes que acostumem a pelar per pura tradició, no? La carbassa, per exemple. Són pells molt difícils. Bueno, la patata no tant, no? Però la carbassa és una pell relativament difícil de treure. I l'acostumem a treure per una tradició que tenim, però si fem una crema, si la mengem al forn, aquesta carbassa, per exemple, està feta al forn i la pell te la pots menjar perfectament, està quasi tan toveta com el reste del producte. I d'aquesta forma no tirem una quantitat de producte que ha tingut un cost molt important. La pell també amaga moltes de les propietats nutricionals del producte. És a dir, ja sabeu que on està el color estan les vitamines, no? Si estem traient la pell de la carbassa, si estem traient la pell de la poma a menjar-nos-la, estem perdent gran quantitat de les vitamines que portava el producte. Sí, això de la pell per mi és bàsic. A més, li dona molt de sabor i una miqueta de fibra, el que fa que el producte també es pesi millor. Si fem una crema de carbassa i li traiem la pell, ens quedarà més líquida. Si la afegim la pell, com que porta molta fibra, farà que quedi una miqueta més densa. Ben neta, només raig d'aigua? Exacte. Totes les pells, jo el que faig és rentar-les abans. La patata rentat, la carbassa també, la rentes bé sota l'aigua i ja està, ja la podem aprofitar perfectament. Si no és que la podem directament congelar i guardar per al dia que volem fer caldo, com en el cas de la ceba. Què podem anar fent de mentres? Anem a remullar el pa. El pa que jo he agafat és un pa que vaig fer de torrades, però també podria ser la típica baguette. La típica baguette que se'ns queda allà més seca que un bloc, doncs igual. L'objectiu és trencar-la a trossos, més o menys com un dit gros, una cosa així. No fa falta si és més gran, si és més petit, tampoc hi ha cap problema. I el remullem en aigua. El deixarem poqueta estona. A veure, pots parlar més alt? Perdona? Ah, sí. L'aigua si és natural o mineral, no? Estàs preguntant? Ah, l'aigua és de l'aixeta. No fa falta que sigui de cap origen concret. I l'aigua és templada, no és ni freda ni calenta. I aquí el que volem bàsicament és que s'hidrati una mica, que aquest pa que estava molt sec, ara gràcies a l'aigua es torni més tovet. Però tampoc volem que s'empavi massa, és a dir, no el deixarem aquí diverses hores, el deixarem 5 minutets, el traurem, l'escorrerem una miqueta amb la mà, no totalment, però sí una miqueta per treure-li una bona quantitat de l'aigua i després el podrem aprofitar. Quina quantitat de pa hi posem, més o menys? Jo utilitzo unes 2-3 torrades d'aquest tamany per una truita de 2 patates. D'acord.
Però ja veureu que aquesta recepta és molt adaptable. Per sort la cuina d'aprofitament s'adapta a totes les situacions i podeu posar-li més pa, més patata, No, com també ho creieu gustos, no? vosaltres. Cadascú, Exacte. si t'agrada més la patata o... L'amalgamant que tradicionalment utilitzem a fer una truita, que és l'ou, aquí no ens deixarà un producte tan coagulat, no? Però gràcies a que la patata l'aixafarem, una micatona, i el pa efectuarà com d'amalgamant, quedarà una consistència molt similar a una truita de patates i visualment és molt similar, la veritat. Algú n'havia menjat mai d'aquesta mena de truita? Abans hi ha hagut una companya per aquí Sí, que m'ha dit que la coneixia. regidora, Júlia, està fora. Que Però sí la que m'ha dit Júlia que ella... diu, sí, perquè ella és d'Andalusia. I ella Aquesta sí que la recepta coneixia. Es diu ajo mulero. Es diu ajo mulero i ve de la Manxa, és manxega aquesta recepta. Exacte. Sí. I bé, a Andalusia segurament doncs, també hi ha tradició, potser no amb aquest nom, no? Però la recepta es deu fer igual o similar. Aquí no en tenim tanta, no? Sembla, perquè ningú l'havia sentit anomenar, ni l'ha menjat mai, ni l'ha tastat mai. Aquí tenim més migues, més torrijas, és més comú. Sí, les torradetes de Santa Teresa, que diem, no? Però que és universal. Sí. De tot el territori espanyol, vaja. Cadascú té un nom, li posa un nom. Totalment. Però el fet és això, que la cuina d'aprofitament és la que ens ha arribat gràcies a que és la més permeable. És la que s'adapta i és la que pot transformar. I ens transforma constantment. La cuina d'aprofitament és la que ens permet aprofitar allò que anem a desperdiciar i donar-li una segona vida, una segona oportunitat. Ja sigui per fer un producte que podem mantindre sec o un producte que mengem avui en el moment. De fet, ara que el preu dels aliments ha pujat, és el moment d'aturar-nos una mica i pensar, no? És que ha pujat molt, és que és molt car, és que torno a casa i ha estat el doble. Bé, doncs pensem una mica què podem fer, no? Avui ens enduem dues receptes noves, com a mínim, amb uns productes quotidians i habituals. Patates, pa, carbassa, no? Molt de temporada més. Per tant, intentem no anar tan ràpid a vegades quan comprem, de dir, mira, això és un sopar o un dinar senzill de fer, oi? Totalment. I molt econòmic. De fet, el baratar menys, la primera cosa de totes és fer-nos una bona llista de la compra quan anem al supermercat, per no comprar de més, per no caure en les ofertes innecessàries, per agafar realment el que necessitem i som capaços de menjar-nos. Una dinàmica molt necessària és aquesta, no? El saber què realment necessito i què vaig a buscar en el supermercat i no anar com a veure què m'emporto o què agafo. De fet, el primer consell és anar amb la panxa plena, perquè si tens gana quan vas a comprar, compres més del que cal, eh? Això ens ha passat a totes, eh? Mireu, aquí estic exprimint una miqueta el pa i l'he deixat una certa quantitat d'aigua, però ara ja està totalment tubet, ja no està pas dur. Li queda aigua, però no molta, no quedarà massa aigualit, perquè si no, quan la féssim a la paella seria molt difícil reduir-li tota aquesta quantitat d'aigua, trigaria molta estona. També ho podríem fer, però trigaria una bona estona. Ja veureu que el procés és el següent. Nosaltres fregim la patata i en un cert moment fiquem aigua perquè la patata s'acabi de bullir i agafi consistència juntament amb el pa. Això ho retiro d'aquí ara. Després aprofitarem aquesta aigua del remullat per afegir també a la truita. En la truita de patates, exacte. I a la ceba encara no li has posat gens de sal, eh? No li posaré sal, no. Li posaré sal quan el tinguin a la paella, amb la patata i amb tot. Molt bé. Sí. La sal jo intento sempre posar-la al final, una, perquè així controlo millor la quantitat de sal que poso, i dos, perquè és una forma d'assegurar-me que no perden aigua els aliments. Si, per exemple, volgués fer una ceba que no m'importés que quedés una miqueta com bullida o que es cuinés més ràpid, també és una altra cosa. Si es cuina més ràpid, li fico sal i acabem en un moment. Doncs vinga, ara anem a començar amb la patata. A veure, dispara. Sí, a veure, el fotògraf. Aquí tothom està atent, eh? Què us penseu? Diferencies entre el pa que no has torrat i el pa torrat? Hi ha alguna diferència? El pa torrat vols dir el que ja venen torrat, les torradetes? No, bueno, que l'has torrat i t'ha quedat dur, o el pa que l'has comprat al forn de pa i se t'ha quedat dur. D'acord. Exactament la mateixa situació. Podem efectuar igual el mateix treball. Per exemple, en aquest cas, jo el que estic fent és això, un pa que vaig fer unes torrades, al final no me les vaig menjar i em van quedar més seques que... Perfecte. Igual això que una barra de pa que s'ha quedat seca per si sola. Sí. En el cas
En el cas de que sigui un pa que tu has torrat, segurament la part de fora està més seca que la part de dintre. Clar. Llavors t'hauries d'assegurar de trencar-lo, identificar si per dintre encara li queda humitat o no. Exacte. Total. De fet, el previ del pa torrat, bé, jo a casa ho fem. A vegades se'ns asseca, però si el mulles una mica, amb aigua el torres, encara te'l pots menjar torrada. I aquest ja seria Totalment. el darrer pas, Totalment. Aquesta és molt bona. Perquè les torradores, a vegades, hi ha dos electrodomèstics molt bons a casa que ens ajuden. La torradora és una i el microones és l'altra, però de vegades estan infrautilitzats. Però microones, sobretot, que es poden... L'any passat ho vèiem, es pot cuinar molt amb microones. Una porrada, sí. I estalvies molt de temps i molta energia, però a vegades només escalfem la llet, que ens passa això, o descongelem alguna cosa, però es pot cuinar també. I amb la torradora també, no? De vegades només fem aquest acte, però hi pots fer, home, ara la biquineria em matarà, però pots fer un biquini, d'acord? És millor fer-lo en paella, certament és diferent, però hi pots fer, bueno, li pots donar aquest punt de cocció, no?, també, en algun aliment. Digue'm? L'oli, aquí he ficat oli de girassol. Per fregir la patata ho farem amb oli de girassol perquè no vull que agafi tant de sabor. També podríem utilitzar oli d'oliva, però li donarà molt més sabor i a l'hora de portar un fregit més llarg també s'acaba com cremant una miqueta més ràpid. L'oli de girassol aguanta una miqueta més la cremada. Dispara. Et pregunta Les patates. si cobreix l'oli, o sigui... No, perquè no vull gastar tant d'oli. Ho podríem cobrir perfectament, però aleshores estarem utilitzant una gran quantitat d'oli, que en aquest cas no és necessària. Amb una... Digue'm? Si les fregíssim molt ràpid, sí, però les fregirem lentament. N'agafaran igualment, perquè no volem que ens quedin molt torrades. Ens quedaran una miqueta torrades, volem que quedin molt torrades. Volem que quedin putxades, senzillament. Ja tenim la ceba, la apartarem en un bol per aquí. I me la deixo per aquí sobre, que ara la rescatarem. Vale, doncs el següent el tomàquet i li traurem les llavors i ens les guardarem en un tàper una miqueta de pa amb tomàquet avui a la tarda. Com ho dius, això? Com ho dius? El tomàquet ara només gastarem la carn. Per fer l'ajo molero només gastarem la carn, no gastarem les llavors, perquè porten molt de suc. Tot aquest suc ens deixaria com molta aigüeta. I guardaràs les llavors per fer... Exacte, les guardaríem en un tàper per després les afegiríem una miqueta d'oli, una miqueta de sal i podríem fer un pa amb tomàquet. Amb una cullera li rasquem les llavors i ens quedem amb la pell. Ens ho pots ensenyar, Pau? El què? Això que estàs fent aquí baix? Sí, estic bàsicament... Com ho fas amb la cullera? Sí, mira, estic fent bàsicament això. Estic agafant amb la cullera i rasco l'interior per treure les llavors. Aquesta part serà la que em quedaré i puc triturar una miqueta de sal i oli per fer un pa amb tomàquet i aquesta part és la que utilitzaré ara. No, el tomàquet no l'he pelat pas. Tampoc és una pell que necessitem treure. Agafo això, poso per aquí. Si volguéssim pelar els tomàquets, ho podem fer escaldant-los igual. Els posem amb aigua calenta, els posem amb uns 30 segons amb aigua calenta i després els pelem ficant-los amb aigua freda perquè no es cuinin. I ara el que volem fer és quadradets. Veig que aquest foc no m'està responent gaire bé. A veure, el canviem cap aquí. De vegades... Tot és adaptar-se. Sí, de vegades va més ràpid que un vol i de vegades més lent, però perfecte. Segur que surt. I el que farem ara serà tallar-ho quadradets. Aquest tomàquet, ja que és molt carnós, ens anirà molt bé perquè quedaran trossets de tomàquet. Llavors trobarem la patata, la ceba i també una miqueta de tomàquet, que és el que busquem, que sigui una miqueta sucós, juntament amb el pa. Mira, ja funciona això, perfecte. Sí, aquest foc va més bé, sí. Ja l'hem rescatat. I la patata la volem fer a foc mig, és a dir, no volem que ens cremi, volem només que es potxi, que canvi de color i que es quedi transparent, no volem que ens quedi totalment cremadeta. Bueno, abans
parlat, Perfect, que és l'empresa d'inserció laboral que feia aquestes conserves i patés vegetals. Si després voleu visitar i provar el que fan, que és una borrada de rico, estan per aquí al costat, on estan aquí a l'altra banda, i tenen productes com, per exemple, unes marmelades amb un 78% de fruita, algo que no pots trobar en qualsevol supermercat, on les marques més populars tenen aproximadament un 40% de fruita. Aquestes marmelades porten un 78% i són espectaculars. Tenen un sabor... Sí que són bones, sí, jo les he tastades i les dolces i les salades, també m'agrada alguna combinació. Hi ha una crema de carxofa, quan és temporada, i alguna cosa d'albergínia, em sembla. Exacte, un paté d'albergínia, sí. I un de carxofa. Exacte. Per cert, que ho venen directament aquí, com avui estem fent aquestes botiguetes, no només us informaran, sinó que podeu comprar les conserves o melmelades per tastar-les, si voleu. Efectivament. Tenen una marmelada de maduixa que està increïble. A més, penseu que aquestes marmelades les fem amb productes que han estat recollits, és a dir, productes que eren imperfectes. Normalment perquè estaven massa madurs. Aleshores, penseu, la marmelada que fan amb una maduixa que l'han recollit quasi verda, que té el color però no té el sucre i li han d'afegir una borrada de sucre perquè sigui intensa, o una marmelada de pruna o de maduixa que l'han recollit en el moment que estava ja quasi passant-se de madura. El sabor que té allò és, per mi, estic sumament enamorat de... Bueno, i aquest component social que també és molt important, no, Pau? Efectivament, sí. És Imperfect, és una empresa d'inserció laboral que contracta persones en situació amb risc de vulnerabilitat de la zona del Prat, que és on estem nosaltres. Treballem al Prat de Llobregat, al costat de tot el parc agrari, per tant també tenim molt de contacte directe amb una zona de producció, que per sort tenim a Barcelona encara molt present. La següent recepta, mentre la patata es va fent, vaig preparar les hamburgueses. Que recordem una mica els ingredients. Per les hamburgueses utilitzarem llenties, arròs i dos colors. La farem amb remolatxa i amb carbassa. Aquesta combinació que agafem de llenties i d'arròs és important perquè mesclem llegums amb cereals i aconseguim aquesta proteïna vegetal que tant ens interessa. El que farem serà agafar unes quantes cullerades de llenties, la mateixa quantitat d'arròs. Podríem utilitzar també cigrons, podríem utilitzar mill, podríem utilitzar arròs integral. El tema bàsicament és aquesta combinació entre un llegum i un cereal, sempre. I un cereal, molt bé. Recordem que no només mengem perquè fem una alimentació sostenible, sinó també saludable per nosaltres. I hem de ser conscients que el que fiquem en el cos ha de ser de forma equilibrada. És a dir, si mengem adequadament, no adequadament, si mengem de forma completa i equilibrada, és a dir, introduïm tots els components importants, com són les proteïnes, els greixos, les vitamines, els minerals, tindrem una funció molt millor en el nostre cos, ens sentirem millor, tindrem digestions més agradables. Vaig a girar una miqueta la patata, perquè no sé si algú les té a casa, són molt netes, són molt agradables de treballar, però tenen molta canya. S'ha de saber trobar una miqueta al punt, i en aquest cas el que volem és que no se'ns torri la patata. Volem només que es potxi. La vaig d'anar girant i així no agafarà més coloret per l'altra banda. I aquest coloret anirà lligat amb que s'assequi. No volem que s'assequi perquè si no ens quedarà una miqueta més desagradable, però bueno. Amb el pa li quedarà superbé perquè li dona un toquet molt humit, que està superxulo. Tenim molta curiositat, per veure el resultat d'aquesta recepta. Sí, no és comú, no és comú. Ara afegirem una miqueta de carbassa. Aquí estàs fent quantitat per una unitat, per una hamburguesa, o per un parell? Faré per un parell de petitones, una de gran, ara depèn de com ho vegi. Anàvem observant quantes cullerades. Sí. De fet, a la companya que està fora amb la bicicleta li he deixat totes les receptes del que estem fent avui, tant en català com en castellà. Doncs al sortir podeu anar a agafar-les, que segurament estarà aquí fora amb la bicicleta, perquè veieu quines són les quantitats, els procediments, que no us tingueu que apuntar res. En la mescla li afegirem, perquè a mi m'agrada, però podríeu canviar-ho per les espècies que us vingui de gust, comí, curri i una miqueta de sal. També podríeu afegir-li pebre, podríeu afegir-li pimentón, podríeu aquí jugar una miqueta amb els vostres gustos. Jo tiraria mitja cullereta de postre de curri, mitja cullereta de postre de comí i una miqueta menys de sal.
Comí molt, no amb gra, sí. El volem molt perquè s'expandeixi bé. Si està molt, hi ha més superfície, aleshores s'alliberen millor les aromes. Si està sencer, li costa una miqueta més. Mira, ara que et veig manipular els pots de vidre i reutilitzats, que és sí? una cosa que fem molts pots. No. Bé, és una acció bona de reciclatge. Me'n recordo d'una de les paradistes del Mercat de Sants, que és el meu mercat habitual, la Lourdes, que ven fruita seca, i jo fem servir molt per guardar-hi la fruita seca que comprem. I a l'estiu se'n van enranciar unes nous i em va dir, és que ha fet molta calor, les has de posar a la nevera. No ho sabia, això. Una, que a l'estiu, si marxeu de viatge, per exemple, uns dies teniu fruita seca, potets, a la nevera, i que no guardeu els pots, clar, a vegades deixen olor del contingut anterior, olives o alguna conserva. Si tot i rentant-lo fa olor, llanceu-lo, perquè si no, com és porós, agafarà l'aliment que hi poses aquell gust. Exacte. Per tant, ha de fer olor neutre. I era una cosa que no... Mira, a vegades no hi penses, no? Però que als mercats trobes també trucs i consells d'aquest tipus, no? Quan vas a algú de confiança. Ho pensava ara perquè dic, mira, està fent servir els pots de... Clar, lògic, per posar una mica d'espècie aquí i no portar tot el pot sencer. Sí, i això que comentaves de lo que podem fer servir i que no, és molt important també reconèixer la diferència entre data de caducitat i data de consum preferent. Quan comprem certs productes, com per exemple unes nous o unes llegums, aquestes porten data de consum preferent. Aquesta data no significa que no podem consumir aquest producte, significa que a partir d'aquesta data les propietats organolèptiques, és a dir, la textura, el sabor, l'olor, poden estar una miqueta alterades, però encara és segur per menjar. Sabeu que si la pasta o les llegums fica que ha caducat, no ha caducat realment, està dient data de consum preferent. La caducitat la porten productes com la carn, que sí que caduca, que a partir d'una data de caducitat ja no la podem consumir. És important diferenciar entre aquestes dues i quan tenim un producte que ha passat la seva data de consum preferent, l'òptim és fer això, olorar-lo, mirar-lo, veure si el color, la textura, l'aroma, provar-lo una miqueta i d'aquesta forma sabrem si el podem consumir. Un iogurt que se li ha passat la data de consum preferent una setmana segueix sent perfectament vàlid perquè està totalment hermètic, perquè és una fermentació que està tancada, que no hi ha entrat cap altre organisme. Fixeu-vos que aquí el que estic fent és xafar-ho amb la forquilla. És una miqueta lent, amb la mà aniria molt més ràpid, però el procés és aquest. És més net aquí, Exacte, és més maco. El procés és aquest, intentem deixar una massa uniforme amb la que després puguem fer una hamburguesa. Podríem fer una hamburguesa o, per exemple, jo ahir estava fent amb carbassa i moniato i cigró, estava fent unes croquetes. I són també una bellesa. El mateix procediment que estem seguint aquí, una llegum, un cereal i un producte que en aquest cas era... O mandonguilles. Exacte, o mandonguilles, sí. Podríem fer-ho de qualsevol d'aquestes formes. A veure, dispara, perdona? No, la patata és per la truita. Exacte. Podríem també ficar-li patata, sí. Aquí el vegetal podries jugar amb el que et vingui de gust, el que tinguis. Utilitzar una miqueta el que tingueu al voltant. El que sigui de temporada. Ves al mercat, pregunta què hi ha i que sabeu que si compreu de temporada esteu comprant la millor qualitat, perquè quan estem comprant un producte que ve de l'altra punta del planeta, un, està tenint un cost mediambiental enorme, i dos, aquest producte no s'ha recollit en el moment òptim. S'ha recollit en el moment que era factible poder enviar tants quilòmetres. En canvi, quan comprem de proximitat, ens assegurem que és el moment exacte de recollida. Les seves propietats nutricionals és quan estan en el seu zènit, és quan n'hi ha més i són de millor qualitat. I a més construïm una red de suport al nostre voltant que és molt necessària. Molt bé, doncs ara veieu que ja la tenim així. I el següent pas ara sí que és embrutar-nos una miqueta les mans, fer una bola, xafar-la una miquetona, rebossar-la i ja la podríem guardar. Si la fiquéssim en papers de forn, la podríem deixar al congelador el temps que volguéssim dintre d'un tàper. I el dia que el volem menjar, la traiem, fem planxa, o al forn, o al microones, si volem anar ràpid, i ja tindríem el dinar fet. Pregunta, interessant això. Si quan la descongelem ho posem directament, no quan la descongelem, quan la traiem del congelador, si la deixem descongelar o ho fem directament? Podries fer les dues. Podries ficar-la a la paella, doncs ficar al foc molt baixet i deixar-la una bona estona. O deixar-la dintre de la nevera, que és l'òptim, així també et gasta menys la nevera. Si descongeles dintre de la nevera,
La nevera té que gastar menys energia en produir fred, perquè acabes d'introduir alguna molt fred, et baixa el consum energètic. Jo el que recomano és això, descongelar-la a la nevera. Però si tens pressa, doncs mira, podríem fer-ho en el microones. Descongem el microones. Sí, jo crec que millor descongelar. Senzillament, bàsicament, perquè si no gastaràs molta energia. En el foc, molt lent, molta estona, perquè s'acabi de descongelar totalment. Jo crec que l'òptim és fer-ho o al forn, que sí que podrem fer-ho més ràpid, o al microones o dintre de la nevera i després cuinar-la. A mi m'agrada molt aquesta recepta perquè queda cruixent per fora quan la fem a la planxa i tubeta per dintre. I tots els ingredients estan cuinats. La llentia està cuinada, l'arròs està cuinat, la carbassa està cuinada. Aleshores, ens el podem menjar fins i tot cru. Podríem treure del congelador, microones i directament. La cuinem perquè tingui una miqueta més de textura més cruixent que ens agrada. Recordeu que estem fent un taller d'aprofitament alimentari, de transformació dels aliments. En aquest cas teníem llenties bullides, arròs bullit, carbassa cuita al forn i llavors estem transformant-ho en una hamburguesa vegetal. Exacte. I després estem fent una altra recepta que és una mena de truita sense ou, amb pa sec o pa torrat que ens ha sobrat, patata i i altres ingredients. I ja que ens estem empastifant, això també és un bon consell, fem-ne quantitat, no? Exacte. Perquè de vegades ens fa mandra, doncs, ja que estem posats, que ja ens estem tacant les mans, doncs fem-ne per a dies, no? Fem unes quantes unitats, congelem-ho i així ho tindrem fet. Total. Digues? Ah, no. Deies alguna cosa? Què? Clar, no, depèn del que hagi sobrat, exacte, exacte. Sí, l'objectiu d'aquesta recepta per mi sempre és aquesta, fer-ne molta quantitat, deixar-te'n congelat i si vius amb altres persones feu-ho junts, que la cuina sempre compartida és més important i més agradable. Al final la cuina és el centre de la trobada social. Que la idea és que encara que de vegades vivim sols i som famílies unifamiliars, però no et facis un arròs per un. És això, no? Fes-ne quantitat perquè ja ho tindràs fet i pots fer això, no? Doncs això, que si estàs sol... Hauràs de cridar, Pau, ara? Sí, si estàs sol fas més quantitat i si comparteixes o tens fills o vius amb alguna altra persona, fer-ho junts estalvia molt de temps i també crea molt de comunitat. Fer-ho junts per mi és una cosa molt important, no? El fet de treballar, crear, construir i també és produir alguna cosa que tingui un valor per vosaltres, no? Vale, la patata jo crec que ja està començant a estar potxadeta. Perfecte. El que farem ara serà treure-la d'aquí. Amb l'espumadera i la passarem amb la ceba. Molt bé, recordeu que teníem la ceba, que la teníem aquí en un bol, que no li ha tirat sal ni res, l'ha daurat, Exacte. Amb una mica d'oli. Ara hi afegim aquesta patata una mica escorreguda, que l'hem tallat i l'hem putxat amb la pell, no l'hem pelada. Efectivament. I ara amb aquest oli el conservarem. A veure, aquesta ceba, no fos cas, aquesta patata. Si no està perfecta, no et preocupis, perquè... Bueno, estarà prou bé. Bueno, segur que està molt bo. Això anava a dir. El més important sempre, jo penso, que és no fer-les expressament, sinó aprofitar els residus que tenim, aprofitar el temps. Quan ens fiquem a cuinar el sopar, no? Mentre estem cuinant una recepta, podem també fer una altra. Podem estar fent dues coses a la vegada i així ens estalviem temps. A l'hora d'aprofitar no només volem aprofitar recursos materials, també podem aprofitar el nostre temps, podem aprofitar els productes. Jo vaig vendre molts truquillos d'aquests com per aprofitar una miqueta més i alguns me'ls he quedat durant molts anys. Un d'ells és, per exemple, a l'hora de fer... a rentar els plats. No sé si algú... Jo barrejo l'aigua amb el sabó. Tinc dos ampolles de sabó, una plena i una com més buida. Una tercera part de sabó i el resta aigua. I així directament a l'hora de rentar plats no tinc que obrir l'aixeta i gastar aigua cada cop, sinó que ho faig amb l'aigua que ja tinc mesclada dintre del sabó. D'igual forma també podem buscar altres formes, no? De gastar menys. La nevera és un electrodomèstic que està gastant 24 hores, 365 dies de l'any. I gasta una bona quantitat, bàsicament per això, perquè està sempre funcionant.
Què podem fer per baixar el consum energètic de la nevera? Doncs tindre la plena. Algo que és molt contradictori, no? Pensem que la nevera, si està buida, treballa menys, i és mentida, la nevera treballa menys quan està plena, perquè a l'estar plena d'objectes, quan obrim la porta, el que s'escapa és el fred de l'aire. Quan tanquem, el fred encara està en els objectes. Si està buida i només hi ha aire, s'escapa l'aire, tanquem i ha de tornar a refredar tot aquest aire. És una miqueta contraintuitiu, però si volem que gasti menys de nevera, l'hem de tindre ben plena. I el que dèiem de congelar, de descongelar dintre de la nevera. Si descongelem els productes dintre de la nevera, ens serà més fàcil que la nevera treballi menys i així consumeixi menys també. Pau, tenim 5 minutets i hauríem d'anar acabant. Què et sembla? Perfecte. 5 minutets en total? Sí. Ai, mare com ho veus? Justet, la veritat. Però farem l'hamburguesa i la truita. Vinga. Afegirem la patata. Una miqueta més d'arròs. Li he afegit una mica més d'arròs. No sé si volies fer una tercera hamburguesa. Afegirem... Sí, volia fer la remolatxa, però crec que no arribarem a poder-la fer. Afegirem la patata, el pa i aigüeta, la mateixa que havíem aprofitat abans per hidratar el pa. Perfecte. Ara ho xaprem tot una micatona, li donarem canya. A foc fort ho faríem ara, doncs? A foc fort, sí. Jo ho estic fent a foc molt fort, però igual ho podríem fer a foc mitjanet, per anar millor. Però com que anem una miqueta amb... Aquí, la cullera d'abans. Aquesta mateixa. Xafem una miqueta la patata, perquè tot s'ajunti bé, amb el pa. Estic utilitzant la part roma, no la part punta, sinó la part còncava de la cullera. D'aquesta forma no la ratllo. Afegim una miqueta més d'aigüeta i ja la podríem deixar. El primer dia que ho fem serà una mica assaig-error, això? Potser exacte. de l'aigua, no? Anirem com veient totes les a veure receptes, aquí heu de veure una miqueta que l'objectiu és que quedi amalgamat, és a dir, que tot s'ajunti. Posarem una miqueta més d'aigua i ja està. Ara la xafarem i la deixarem cuinar. Epale. Ens hem oblidat el pimentón, perdona, i la sal. El tomàquet que havíem preparat. I ara ho tornem a integrar tot. I ara ja la podríem deixar, acaba de torrar-se. Doncs no sé per què no tenim tradició aquí, perquè podria ser un pa amb tomàquet amb patata. Patata i pa és una combinació guanyadora. I aquesta recepta no falla, la veritat. Ara anem a retirar una miqueta d'aquest oli. I farem les hamburgueses. Poquet oli, no? També, doncs, Pau, exacte, aquí. molt poquet oli. Les podríem fer fregides també, però pel meu gust m'agrada cuinar amb poc oli. D'aquesta forma les coses queden, per mi, més sabroses. Perfecte. I n'hem fet dues amb carbassa, podíem fer una tercera amb remolatxa, no? La combinació de llentia, arròs igual, però llavors remolatxa. Oi, Pau? No se sent, eh? Em posen en algun lloc d'aquests?
Hi ha una falta de cobertura, perfecte. Podríem fer servir remolatxa crua i la ratllem o bullida. En aquest cas jo l'he fet bullida i l'he tallada de dauets, perquè així te la trobes una miqueta més. Però també la podríem fer ratllada perquè el sabor i el color arribi tot arreu. Doncs quedarà com amb tot un color vermellet. També podríem fer altres receptes amb l'hamburguesa i utilitzar tofu. Doncs quedaria una textura amb la remolatxa similar a la carn. Jo crec, per la meva forma de treballar, que l'objectiu no és fer receptes que s'assemblin a la carn, sinó fer receptes que ens agradin. Molt bé. A veure, aquest no em funciona. Vale. Aquest podem treure. Ens queden quants minutets? Ens queden, anem passats de temps. Perquè ja tenim aquí en Beltrán del Bar Etxecarai, que ara després ha d'actuar també. Vale, doncs... Jo te n'he regalat, hem començat un pèl més tard. 5 topíssims, comença el compte enrere. Doncs en 2 minuts tenim. Vinga. Perquè ara són i 10, exacte. A 1:15 hauríem d'anar sortint, perquè després hi ha una altra activitat. Ja sabeu que aquí, i de vegades hem de desmuntar la sala, tornar a muntar, no? Claro que sí. I llavors hem d'anar una mica ràpid. Vale, això per aquí. Doncs, vale, ara li fotrem una miqueta de canya. Les tenim al tope. I ho girarem igual que una truita de patates. Hauria estat bé si li poguéssim donar una miqueta més de temps, perquè així s'amalgamen i es fa una petita crosta per tota l'altra banda. I li podem fer crosta pels dos cantons. Les giraríem i li podríem fer crosta dels dos cantons. Llavors realment semblaria una truita, eh? Exacte, una truita amb ou totalment. Tradicional. Una forma d'assegurar-nos que la truita no s'enganxa és agafar-la pel mànec i donar-li cops des d'aquí. Si li donem cops des d'aquí, s'acaba movent tota i no fa falta que fiquem l'espàtula fins a sota totalment. Vale. Doncs aquestes hamburgueses ja les podríem treure. Les hamburgueses tenen un aspecte fantàstic, eh? No us deixaré tastar, eh? Ara no em feu maleses, eh? Perquè no podem. Us deixaré fer una foto si voleu, però no us les podeu menjar. Ara faré... No sigui cas que això se'm cremi. L'hamburguesa la posarem per aquí. I el palè. I la seva companya. Al costadet. Oi, quin aspecte! I ara girarem aquesta. Amb un plat d'aquest ets valent, eh? Amb un plat d'aquest, sí. A veure com surt sense això. por. Molt bé. Molt bé, doncs. Ens assegurem que estigui desenganxada, que es mou bé. Li fiquem un plat a sobre. La girem. Ui, se'ns ha enganxat una micatona. No passa res, no passa res. Però... Ara ho aixafes una mica. Exacte. Amb l'espàtula o amb la cullera, amb la part roma i ja està. Jo diria que potser el que hem fet de malament amb aquest cop és que ens ha quedat una miqueta massa humida. Potser hauríem d'haver aixafat una miqueta més al pa o deixar-la a foc lent durant més estona per aconseguir que es sequés bé la crosta de sobre. Mira, ens ho has fet molt bé, perquè és el que ens pot passar a nosaltres quan ho fem la primera vegada. Per tant, tranquils, que serà bo igual. Potser l'aspecte... Però escolta'm, això ho xafem així i és meravellós. Efectivament. Ho veieu bé, no? Per aquí? És una recepta que jo la faria potser una miqueta amb més calma i sobretot la part de torrar-la a foc mitjà fluix, poquet a poquet, perquè s'acabi de fer una crosta. Però veureu que és superfàcil, no es pot cremar perquè és aigua que porta molta aigua, es la va deixant poquet a poquet, la part de fora del pa es va quedant torradeta i al final t'acaba quedant una crosta bastant xula. Pau Ferreny, de Fundació Espigoladors, un aplaudiment perquè ens ha fet un taller fantàstic d'aprofitament del pa, aliment quotidià, que de vegades no li donem el valor que es mereix,
Senzill i que segurament intentarem a casa, Recordeu que teniu les receptes a fora i les podeu agafar ara a la bicicleta de la sortida. Moltes gràcies i fins la propera. Gràcies per ser-hi.